Barcelona és una ciutat que passa gana, molta gana, molta. Amb independència d'això, bueno, doncs, els barcelonins i els refugiats comparteixen tot, en aquest sentit. Uns ho veuran bé, els altres no, però comparteixen tot. Comparteixen la gana, comparteixen l'escassetat, comparteixen la por dels bombardejos, comparteixen també els anhels de victòria. Junts van passar la guerra, junts van ser derrotats, junts van passar la frontera i junts van constituir la imatge del refugiat republicà per Europa, que fuig de tot, perquè és perseguit per tot arreu. I que és perseguit per totes les raons possibles. És perseguit perquè és pobre, és perseguit perquè viu en indigència, és perseguit perquè és antifeixista, és perseguit perquè viu en situació d'il·legalitat. Jo crec que és la imatge que expressa millor la condició del refugiat polític.